Una de les funcionalitats més importants de l'aula virtual per a la docència és la creació de subsales o sales separades o sales externes. Què vol dir això? Que si jo tinc tots els meus alumnes en una sola sala, no poden treballar en equip, no poden comunicar-se entre si d'una manera efectiva. Aleshores, el que puc fer és crear fins a 8 subsales com apartadets, com equips independents d'alumnes. Com ho faig? Me'n vinc ací i vaig a crear sales de reunió separades. Puc elegir-ne fins a 8, puc programar la durada, per exemple, en aquest cas faré 2 minuts cada subsala, puc assignar aleatòriament, vegem, tinc així 8 subsales, 2 minuts i assignació aleatòria. En aquest cas tenim tots aquests alumnes repartits en aquestes sales. Cree la sala i així les tinc. Com a professor, vindré així i podré unir-me a la sala només a l'àudio per veure què és el que estan comentant els alumnes, en què estan treballant, o podré unir-me a la sala per intervindre si farà falta. És com si assistira en classe a diversos grupets de treball. Com veieu, als alumnes els apareix un missatge per a unir-se a la sala. Una cosa que hem de tindre en compte és que les sales poden acabar automàticament, així ja veiem que s'han caducat soles, o el profe també pot crear les sales, assignar aleatòriament, crear, i quan les tinga les pot finalitzar. Per exemple, ara encara queden 15 minuts, però jo les tanque. Important, els alumnes quan accedeixen a una aula virtual se'ls obrirà una pestanya diferent i quan acaben en l'aula virtual tornaran a la seva pestanya. Quan tornen a la seva pestanya hauran de tornar a accedir seleccionant el micròfon o els auriculars, depèn del que necessiten en aquest moment. És a dir, han abandonat la sala prèvia, tornaran automàticament, però hauran de decidir com entren, com si entraren per primera volta.